Aquest matí les editorials que ens acompanyen, de les quals agraïm molt la seva assistència, serà Edicions del Cerval, Tula Edicions, l'editorial Mediterrània, amb Ara Llibres, l'editorial Minúscula, editorial Al Revés i tancarà Duomo Edicions. Nosaltres a la nostra història hem publicat moltes temàtiques diferents, segurament alguns de vosaltres ja ens coneixíeu, des d'arquitectura, des de llibres d'art, molt manual universitari, llibre minoritari, també hem fet llibre de cuina, però sobretot estem treballant en 3 línies bàsicament. Una és el llibre de text, hem apostat per fer-ho també en digital, i després tenim materials de reforç, és a dir, que tant poden ser per les escoles com per qualsevol educador, pare. Nosaltres vam triar els títols, els gèneres per publicar, per la seva versatilitat a l'hora de publicar. La nostra idea era sempre jugar amb el llibre. I llavors vam triar el gènere infantil perquè era molt més obert que d'altres gèneres. I llavors per adults vam triar el gènere del microrelat. Ens agrada fer moltes bajanades amb el llibre. Podem fer un llibre esbiaixat, que segurament el coneixeu, o la mitja taronja. Però la gràcia de tot això és que tu pots contestar el que tu vulguis. Un parell d'anys Mediterrània va renovar totalment l'equip i des de fa un parell d'anys ens estem rellançant no només la col·lecció Petites Històries, sinó altres coses en el camp de l'infantil i també en adults en temes de no ficció. Per una banda, tots els títols dedicats a artistes i a patrimoni de Catalunya. No només existeixen les petites històries dels grans noms de la cultura catalana, Dalí, Miró, Picasso, etc., sinó que també un dels mèrits de la col·lecció és haver-se sabut detenir en noms que potser no són de primeres espases, però que ajuden també a configurar la nostra cultura. Nosaltres existim des de fa 10 anys i som una editorial per adults que fem ficció i no ficció per gran públic. La nostra no ficció per tots els públics, hi ha una sèrie d'autors que són de referència per nosaltres. El Sebastià Serrano, que ha publicat 4 o 5 obres amb nosaltres, que ara acabem de treure fa uns mesos l'Actitud Positiva, que és un llibre que ens està funcionant molt bé. El Francesc Torralba, l'Àlex Rovira, Jesús Tossón, l'Eudald Carbonell, de Laura Borràs, el Narcís Comadira. Però a més d'això, també tenim una línia molt marcada de llibres d'esports. Aquí tenim el llibre de l'Iniesta, de l'Arcadi Alibés, de l'Isidre Esteve, i l'exemple paradigmàtic és el del Guillem Jornet. Ara Llibres, per tant, és una cooperativa, pertanyen al grup cooperatiu Cultura 03, que fa la revista Sàpiens, el Descobrir. Els nostres grans èxits, el gran èxit és la maternitat d'Elna. Fa 5 anys vam decidir també encetar una col·lecció de ficció que és Amsterdam.